abordem dos àmbits més, tal com tenim en el nostre programa, l'àmbit tecnològic i l'àmbit educatiu. Estem molt contents de rebre la doctora Alícia Casals. Gràcies per la vostra presència. Després connectarem amb París amb el doctor François Mabille. No sé si ara mateix està connectat. Bonsoir, bienvenue, professor François. Bé, després el presentarem. Un breu esment per situar-nos davant la doctora Casals. Ella és catedràtica de la Universitat Politècnica de Catalunya. Es va llicenciar en Enginyeria Industrial i es doctorà l'any 83 en Informàtica. Sobretot ha treballat tota la qüestió de la robòtica i en concret la robòtica intel·ligent i adreçada en el camp de la cirurgia, de la medicina, de tot aquest món de la informàtica aplicada al món de la sanitat. Ha rebut diversos premis per l'invent més social de Mundo Electrónico l'any 87, després el Premi Internacional de Tecnologia Barcelona 92, el Premi Ciutat de Barcelona l'any 96 i la medalla Narcís Monturiol al mèrit científic i tecnològic de la Generalitat de Catalunya l'any 98. Gràcies, doctora Casals, per la vostra presència, la vostra aportació, que esperem sigui com totes han estat i, sens dubte, que la seva també, enriquidora i fructuosa per tots. Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies per la invitació i per poder contribuir en aquests debats interessants, en aquest cas enfocat a l'àmbit de la tecnologia. Ja m'acompanyaré d'algunes imatges per visualitzar una miqueta més tot el que vaig explicar. Parlem de la tecnologia i farem una mica d'història per veure una mica també la incidència ara, la resposta de la tecnologia a tot aquest procés. Doncs ara no ens avança. Ho hem provat i ara sí. No? I coses que passen amb la tecnologia, no? Que fem coses molt difícils i quan hi ha la més elemental, aleshores no ens funciona. Bé, sí, a veure si ara funciona. Perquè pugui anar sincronitzant-me una mica. Perfecte. Parlaré bàsicament de tres temes fonamentals. Començaré una mica fent la història de la tecnologia al llarg de la humanitat, concretant sobretot amb les recents successives revolucions industrials per veure com ens han anat afectant en positiu i en negatiu la tecnologia. Després parlarem de la tecnologia i la forma de vida del segle XXI, que ja se n'ha parlat una miqueta, i dels efectes sobre el món. I finalment una mica reflexionar sobre en el moment que ens ha afectat la Covid-19, com hem reaccionat i com la tecnologia pot haver incidit i pot haver al revés també ajudat a que passés i ajudat a mitigar els seus efectes. Doncs bé, si anem a la tecnologia, una mica la història de la humanitat, la tecnologia progressivament ha anat canviant la nostra forma de vida cap a un món, en principi, més confortable. En la història de la humanitat hi ha hagut salts molt significatius que han anat fent possible arribar on som ara. Hem de dir, però, que aquests canvis no tots són positius. Tot i així, pensem que l'evolució ens ha fet anar i a millorar. Tenim un balanç positiu, però sí que en alguns aspectes ha fet algun mal. I si analitzem aquesta evolució de la tecnologia amb una visió crítica, caldrà valorar-ne l'orientació i la concepció de la tecnologia que fem, el seu ús i abús i els beneficis i els efectes col·laterals. De fet, des de l'inici de la humanitat, i parlem de 2 milions d'anys enrere, l'ésser humà es comença a diferenciar d'altres espècies
sobretot per l'ús de les eines. Un aspecte important és l'ús de les eines. Tot i que no era l'únic animal que l'usava, hi havia altres primats, i ocells, i dofins, i elefants o iodres que l'utilitzaven, és evident que la humanitat ha mostrat una superioritat en el domini del planeta respecte a totes les altres espècies. I si repassem molt breument la història, però sobretot els canvis produïts per les successives revolucions industrials fins als nostres dies, podem anar veient aquesta incidència. Ens parlem de l'evolució de la tecnologia, em situo aquest cronològicament, que després de molts segles d'una evolució molt lenta i de com han anat evolucionant aquestes eines bàsiques, que bàsicament al principi eren sobretot de subsistència, bàsicament els humans subsistien com podien a la Terra, arriba un moment, en els 500 anys abans de Crist, que comencen a dominar el foc. I aquest fet obre la porta a cuinar, a escalfar-se per una banda, que ja suposa un canvi, però també altres usos, com treballar el metall. I per tant, aquí ja tenim el primer salt tecnològic, que suposa una revolució en aquesta fabricació d'eines i útils i permet l'inici de l'agricultura, per exemple, i la domesticació d'animals. Llavors, aquesta manipulació d'aquest entorn permet introduir canvis tan significatius com per fer possible passar de la vida nòmada, que depèn del clima i de les condicions en cada moment de la natura, a sedentària. I això fa el canvi fonamental de la humanitat i el seu progrés. Podríem mencionar molts avenços més, però si ens n'anem tan enrere no acabaríem mai. Però sí que fixem algunes fites històriques i concretament ens centrarem en els darrers segles, que és quan s'ha accelerat tot aquest procés tecnològic i com ha fet canviar el modus de vida i la qualitat de vida de la humanitat. Si parlàvem d'aquests 500.000 anys, amb el foc, que va ser un gran pas, la roda, l'invent de la roda l'any 3.500 abans de Crist, l'edat del ferro el 1000 abans de Crist, l'àbac 500 anys abans de Crist, doncs han sigut passos que tots ells han estat molt separats en el temps. Però si ens fixem en aquests darrers últims anys, hem fet aquesta evolució de les eines, ens ha passat que hem anat fent molts avanços seguits i tot s'ha precipitat. Aquí veiem com hem evolucionat aquest pas del sedentarisme, de la vida nòmada al sedentarisme. Hi ha hagut molts descobriments, alguns fruïts, però altres passats amb l'observació, l'estudi i l'experimentació, que han anat propiciant la realització de grans salts. I, per tant, hem fet tota aquesta evolució que ens han portat canvis socioeconòmics i culturals. I també, en molts casos, involuntàriament i durant molt temps sense adonar-nos-en, de forma inconscient, produint efectes mediambientals importants. Si agrupem una mica aquests descobriments, veurem això, com dèiem, aquestes revolucions industrials, que són 4. Des dels seus inicis, els artefactes mecànics evolucionen de les primeres eines i es van perfeccionant el que són el precedent de les altres revolucions. Mecanismes que van realitzant funcions complexes i més perfeccionades. Voldria mencionar aquesta joia, que és la catedral, el rellotge de la catedral de Barcelona, que és del segle XIV, que el poso aquí no com a cosa bonica i que realment és quasi una obra d'art també i una obra d'enginyeria molt important en el seu temps, però que són els avanços de la mecànica, que ens permeten ja passar i veure el concepte i la fabricació de màquines. I a partir d'aquí es comencen a fabricar autòmats, enginys, que fan moviments programats, tenim les primeres màquines, van evolucionant, els enginys, un petit autòmata que de fet és una màquina programable, però programable mecànicament. Ara parlem d'un programa i parlem d'un programa informàtic. Aquests són programes mecànics. Potser un molt significatiu, i que els que fem robòtica en parlem, com un salt important és aquest, l'ànec de Vaucanson, del 1738, que de fet és tot un mecanisme que fa tot el sistema alimentici, del cicle digestiu,
des d'entrar aliment fins a que surt, fins a tota aquesta funció digestiva. Bé, doncs l'evolució d'aquests autòmats, que fixem-nos que són ja màquines que fan coses, en principi només per distreure'ns, i en tenim un bon exemple aquí, el Tibidabo amb els autòmates, que van ser molt significatius i principi per animar i per divertir, però han sigut aquest precedent necessari, aquest coneixement, per quan arriba la primera revolució industrial, que és a mitjans del segle XVIII i que passa a Anglaterra. La primera revolució industrial succeeix amb l'invent del regulador de Watt, que permet fabricar la màquina de vapor, que és basada en aquest regulador, que es va inventar el 1781. Aquesta màquina també va fer un gran salt important perquè va poder permetre començar a funcionar les primeres instal·lacions industrials, perquè permetien regular el vapor. Parlàvem del foc, però si no el podíem regular no podíem controlar la màquina. I per tant passàvem d'utilitzar tota aquesta història tan llarga a l'animal com a energia per fer funcionar les màquines a utilitzar altres fonts d'energia, en aquest cas el foc i el vapor. I això impulsa el creixement de la indústria metal·lúrgica i tèxtil. Aquest regulador, que era purament un dispositiu mecànic relativament senzill, però molt útil, proposa aquestes bases de regulació del que després serà l'automàtica, la informàtica, i ara està el que abans controlàvem amb aquest regulador, ara evidentment amb moltes més capacitats ho fem amb ordinadors. La importància d'aquest invent, és clar, es va convertir en el logo dels enginyers industrials, que som nosaltres, doncs tenim com a logo, com a símbol de l'important que era. Si anem al camp, a l'arada, inicialment actuava amb tracció humana, doncs després va començar a utilitzar-se amb tracció amb màquines ja, i van aparèixer els locomòbils, que ja estaven accionats en primer humans, en l'època del Neolític, després amb animals i ja en el segle XIX els primers locomòbils que es movien amb vapor i que va ser substituït pel tractor ja en el segle XX. Bé, tot això va provocar, ja teníem màquines, motors, aquest salt tecnològic i ens situem, hem passat a l'època industrial, aquesta primera revolució industrial, on utilitzem aquest tipus d'energia, que va ser molt important a nivell social també, perquè la gent que treballava al camp va passar a viure a les ciutats i va passar en entorns urbans i ja produeixen un canvi molt disruptiu que dona lloc a aquesta nova etapa i a aquest nou canvi social i un canvi en l'ús dels recursos, sense adonar-nos de l'afectació del planeta. Tots podem recordar, abans quan parlàvem de Londres, aquell Londres gris, i que efectivament era perquè tota aquesta, utilitzant l'energia fòssil, sobretot el carbó, que és el que provocava aquest clima tan inhòspit. Ja cap a la segona revolució industrial, les màquines, comença aquesta tecnologia primer de vapor, dona lloc a ja les primeres màquines, es construeix el tren també, a Catalunya tenim el primer el 1874, la línia de Barcelona a Mataró, i el 1920 es comencen a fabricar aquí la maquinista terrestre i marítima aquestes màquines, ja produeix i es van produint millores i abans ja també es comença a utilitzar el petroli, amb la qual cosa ja no som tan dependents del carbó que donava moltes servituds pròpies d'aquesta màquina i per tant el transport es fa més àgil. I a principis del segle XX també apareix el pas tecnològic important de l'electrificació, tant en l'entorn domèstic com en l'industrial i per tant, a part de l'entorn domèstic industrial, en el transport, també en el tren. Aquesta revolució coincideix amb la Primera Guerra Mundial, que va suposar un fort impacte. Aquesta evolució tecnològica va permetre pal·liar en part per això els efectes de la guerra i va encarrilar una progressiva millora en les condicions laborals i els salaris impulsats pels moviments sindicals que van haver en aquest moment. I com exigien la gent més temps lliure, es va forçar a l'automatització per produir més amb menys hores de treball. I per això va comportar també transformacions, amortitzacions de llocs de treball
i que en el seu moment van provocar ja les primeres tensions socials, que van fer un impacte social en aquest sentit. Bé, també el tren, el ferrocarril, el reduir les distàncies també ens comencen a canviar. Ja no vivim tan local, sinó que ens podem moure més ràpidament d'un lloc a l'altre. Però el que sí que voldria fer notar és que amb tot aquest progrés que hem anat molt lentament, si ara ens fixem, amb això estàvem parlant del tren, si ens fixem en com ha anat evolucionant, i l'electrificació, el tren elèctric i tot, veiem com durant molts de segles hem anat evolucionant, movent-nos amb animals, amb els carros, etc., a uns pocs quilòmetres per hora, i això durant segles i segles i segles, i de cop i volta passem a unes velocitats que ja cap als anys 80, 1980, amb el Shinkansen al Japó, el tren bala, el de gran velocitat, arribem als 300 km per hora. Si ho indiquem gràficament, és espectacular. I això ho poso en el tema del transport ferroviari. Però, evidentment, si parlem d'aquests 300 km per hora del Shinkansen dels anys 1980, però no parlem dels avions i altres coses, evidentment les distàncies s'escurcen i tot canvia d'una forma espectacular. Però veiem que aquesta evolució és una mica traumàtica d'alguna manera, en positiu i en alguns aspectes potser també en negatiu. La tercera revolució industrial, després, aquest període de temps, comença a mitjans del segle XX al produir-se una forta... Aquí tenim l'electricitat, també comença l'electrònica, que també ajuda. Comença la tercera revolució, a mitjans del segle XX, al produir-se una forta acceleració en el desenvolupament tecnològic, en gran part impulsat pels avenços de l'electrònica, la microelectrònica, hi ha tot l'electrònica, la informàtica. Si mirem una història una mica dels ordinadors, com calculaven el 1871 manualment amb aquests equips mecànics, després amb el regle de càlcul, després amb uns ordinadors enormes, després amb els PCs hi ha ordinadors molt més compactes i després hi ha molts ordinadors integrats que podem controlar grans estacions i grans... Doncs veiem aquest canvi important. Durant aquests anys es produeix un creixent progrés tecnològic amb l'avenç científic, la tecnologia propícia, el que justifica que aquesta tercera revolució es conegui com la revolució científico-tecnològica, revolució que comportà el desenvolupament d'elements tan rellevants, a partir de la microelectrònica, que passem de la vàlvula més petita, 45, des del transistor, que va ser un impacte importantíssim amb tota l'electrònica i, conseqüentment, la informàtica, el circuit integrat, el xip, i com la integració ha fet que aquesta evolució sigui impensable. De fet, ens ha sorprès a tots. Totes les prediccions han anat molt diferent del que s'esperava, molt més de pressa, en alguns aspectes, no en altres. Jo que treballo en robòtica ens hem trobat que volíem fer robots intel·ligents i ens costa molt fer-los intel·ligents i no ho són com ens pensàvem. El 2001, l'Odissea de l'Espai, encara no existeix. Encara que parlem molt ara de la intel·ligència artificial. Doncs es van fent tota una sèrie amb això, i això és degut a això, aquesta capacitat d'integració de quants transistors, aquí és una mica quants transistors d'aquests que se'n fabriquen petits caben a dintre d'un xip i, per tant, es poden fer molts més càlculs, molt més ràpids i tot va molt més ràpid. Apareix la robòtica també, i aquí tenim tots aquests descobriments, el gas, l'electricitat, els raigs X, l'automòbil, el telèfon, podem anar a ràdio, televisió, microscopi electrònic, i em deixaré moltes coses, el GPS, que són el que realment ens han fet canviar la vida de forma molt notable. Parlàvem d'aquesta tercera revolució industrial, que també se'n deia, gràcies a la informàtica, la societat de la informació i del coneixement. Ha sigut molt temps dient-se d'aquesta manera. Aquesta revolució científico-tecnològica va comportar una notable especialització dels llocs de treball i accentuar la denominació bretxa tecnològica. Com a diferència, per una banda, diferència salarial entre llocs de treball especialitzats
i d'un cert nivell, i a més gran escala també bretxa entre països rics i països pobles, els que tenen la tecnologia i els que no tenen la tecnologia. També va comportar el desenvolupament de l'armament nuclear i la consolidació de la política de blocs i els efectes econòmics a escala global. Per tant, ho hem de dir tot. I he posat aquest exemple de com evolucionen els cotxes al principi, que són purament mecànics, però ara els tenim i ja no és mecànica, ja és electrònica, ja és informàtica, tenim serveis a dintre que es parlen amb l'estació i l'autobús li diu quant temps trigarà i tu estàs a la parada i ho veus. Ha canviat tant les concepcions dels propis equips, de les pròpies màquines canviant. Les cases intel·ligents també és una mica el resultat de tot això. Poso alguns exemples d'aquests canvis importants. Actualment, i concretament el 2010, es considera que comença aquesta quarta revolució industrial, que és una continuació de la tercera. No és un salt potser que es palpi tan notable per una cosa, sinó com la suma de moltes d'elles. I les podríem posar amb aquest esquema d'aquí, que de fet afecten el sector industrial, el sector de serveis, el sector de la salut d'una forma molt important. I amb ella veiem 5 eixos bàsics que són els que aguanten aquests canvis. Un són les comunicacions, que de fet ja existien, a la internet arreu, l'ús massiu de dades, els sistemes ciberfísics i la robòtica intel·ligent. La robòtica ja existia, aquí la fem intel·ligent. Per tant, si parlem d'aquests temes, bàsicament aquí parlem de les comunicacions, aquí sobretot ha sigut les comunicacions que ara ja són sense fils, que es comuniquen un instrument amb un altre, que hem passat de tecnologia 4G i estem parlant de la 5G, que vol dir que la comunicació és molt més ràpida i per tant transmetem tot, imatges, tot amb molt més alta velocitat i per tant ens entra aquest concepte també de la telepresència. Jo estic aquí i estic parlant amb tots vosaltres a qualsevol lloc del món i m'esteu veient en aquest moment. Doncs és aquesta telepresència eficient i efectiva que va evolucionant. Internet també ve del segle passat, però ara amb la miniaturització i aquestes comunicacions més intensives parlem d'internet arreu, ja el tenim a tot arreu. I no només que tingui internet a casa, sinó que internet està als objectes. I parlem de l'internet de les coses i els objectes es poden tornar intel·ligents. I per tant, tenim aquest sistema distribuït d'intel·ligència per molts llocs que dona potència que puguem controlar més fàcilment tot. O que se'ns descontroli. Després ve l'ús massiu de les dades, que és un altre tema també molt parlat actualment pel gran potencial que té, però també, com comentarem, dels riscos de la seva generació i el seu ús. Aquestes dades, tant siguin administratives, en el camp de la salut, en la indústria o en els serveis, es permet, juntament amb les comunicacions, aquesta omnipresència, la immediatesa, la traçabilitat, saber què està passant a tot arreu. I permet també aprendre i desenvolupar tecnologies, les ciutats intel·ligents, evidentment amb un gran interès econòmic i social. Sistemes ciberfísics, que ja són més, potser l'aspecte més tècnic, que consisteix en incorporar qualsevol dispositiu, sensors intel·ligents, i que els fan ja intel·ligents de per se. I, finalment, la robòtica intel·ligent. La robòtica ja existia, com comentàvem, però ara li donem més capacitat, una mica coneixement, una mica aquesta capacitat cognitiva. Abans treballava només a les fàbriques de forma rígida, molt preprogramat, i ara el robot ja pot prendre decisions en molts casos. Per tant, esdevé molt més útil en moltes aplicacions, ja més interrelacionant-se amb els humans. També és l'època on surt la impressió 3D, que ha sigut una altra revolució recent, que també ha canviat molt la manera de fer, de fabricar i fins i tot de donar oportunitats, perquè ara, si abans era, si no, muntar una empresa potser pot costar, ara una gent amb un PC i una impressió 3D es pot muntar una petita fàbrica que pot desencadenar després, si voleu, una empresa molt gran. Si es portaveus, etc. Per tant, dona opcions i oportunitats. Aquests darrers 3 segles han significat
en l'evolució tecnològica un canvi no comparable a d'altres etapes de la humanitat. Cada una d'aquestes etapes ha comportat importants canvis tecnològics, tant organitzatius com socials. Però han provocat també canvis en els models econòmics i polítics. I cal, per tant, poder gestionar de forma global. Doncs, veient una mica tots aquests canvis amb tota aquesta història, el que cal observar, i és important, que una mica ja ho he apuntat, és que aquesta primera revolució industrial va produir canvis, però al llarg de 3 segles. Amb la qual cosa aquests canvis van anar fent i la gent es va anar adaptant a aquests canvis. Evidentment, sempre que hi ha un canvi hi ha una mica de trauma puntual. De fet, el resultat és una millora social global, però puntual, si tu et quedes sense feina o et pot... sempre ha caigut. Però la societat s'hi ha anat adaptant. La segona es desenvolupa des de final del segle XIX fins al segle XX i també comporta 2 generacions per anar-se adaptant a aquests canvis i creant i transformant les infraestructures a un ritme que avançava com amb la tecnologia. La tercera ja és més accelerada i es produeix sols en un període de mig segle, fins al 2010. Els canvis en aquesta etapa, que és la revolució científico-tecnològica, es caracteritzen per produir ja major impacte en aspectes relatius al coneixement i no tan sols els mitjans físics que la tecnologia ens posa a l'abast. I, per tant, es pot crear coneixement i et pots anar enriquint de coneixement, que al final també és riquesa econòmica. I aquesta acceleració segueix creixent d'una forma encara més accentuada en aquests darrers anys, inclús de forma considerada disruptiva de qui en ve que en parlem de la quarta revolució industrial, pel que es coneix genèricament com a transició digital. Atès que es preveu que aquests canvis puguin ser més traumàtics o molt més difícils d'assumir per una mateixa generació, ens trobem ara que molts no som capaços de fer algunes adaptant-se a noves tecnologies que ens van apareixent, es fa necessari aquesta anàlisi i reflexió per anticipar-nos-hi. Parlem, doncs, de la tecnologia i la forma de vida d'aquest segle XXI, que la humanitat ha passat a dominar el món, o això ens pensàvem, que el dominàvem. Hem transformat el món una mica segons les nostres necessitats, com hem volgut, hem desviat rius, hem fet pantans, i us ensenyo aquí els grans, hem conquerit l'espai, hem fet un gran de comunicacions, aquí us mostro tots els satèl·lits que tenim al voltant de la Terra, i per tant ens hem fet una miqueta tot el nostre mida i fins i tot incidint en el funcionament, aprenent el nostre cos i biològicament també actuant. Aquí, això ho passo ràpid, que ja m'estic allargant massa, però únicament dic aquí, parlant de tecnologies mèdiques, com s'interrelaciona tot. Els nous coneixements els podem adquirir i ens permeten generar i fabricar, però per generar aquests coneixements necessitem matemàtiques i per necessitar matemàtiques que funcionen a base d'algoritmes que programem i per això necessitem la informàtica, l'electrònica i la microelectrònica. Per tant, ho necessitem tot i aquest món tan interrelacionat. Per tant, tenim tecnologia a tot arreu i ja és part de la nostra vida, ja no podem concebir-la sense això. I també predim, som capaços de predir, fer models de predicció, etc. Bé, aquests grans efectes de la tecnologia, de fet, ens han produït més benestar, tenim el cotxe, habitatges climatitzats, televisió, podem anar dient moltes coses i comoditats que tenim, l'alimentació també millor, es conserva millor perquè tenim sistemes per fer-ho, tenim millors sistemes de salut i per tant també vivim més bé en aquest sentit. Per altra banda, les comunicacions i el transport han reforçat aquesta relació social, de comunicar-nos tant físicament perquè ens movem com comunicativament, etc. Per tant, tot això ha afavorit la vida, que tinguem més bon temps, que tinguem més riquesa i que puguem viure millor. Però, evidentment, hem d'afegir també els efectes col·laterals que comporta aquest desenvolupament. Normalment van acompanyats d'alguns efectes. Fa uns anys consideràvem en béns finits l'aigua i l'aire, això és el que estudiava jo al col·legi, que era un bé infinit. Des de la primera revolució industrial, aquest ús desmesurat d'aquests recursos i l'augment de la població mundial ha fet canviar aquesta realitat,
potser no és que no hi hagi prou aigua, sinó que no està prou distribuïda o que està contaminada en molts llocs. A l'aire també, se'n parlava abans, que l'aire es va contaminant i per tant l'aire que era lliure i podem respirar, doncs ara, i sobretot amb el coronavirus, l'aire el compartim, per tant ens estem influenciant uns als altres. Per tant, els efectes arriben als ecosistemes i als equilibris naturals, les seves afectacions que ens afecten a la nostra vida, com vivim, i posen en perill el manteniment d'aquesta nostra nova forma de vida. Bé, la tecnologia, com hem dit, produeix riquesa, però també comporta aquest cost social. El que produeix tecnologia s'enriqueix i el que no es va emprovint. La tecnologia pot perjudicar en molts aspectes els desequilibris mundials i l'explotació de part de la humanitat a una altra. S'ha vist en molts casos que inclús països que tenen riquesa de materials que són bons són els que pateixen per la seva explotació. El 2019 va ser l'any de la taula periòdica i ensenyo aquesta taula periòdica que mostra quanta quantitat ja queda d'alguns elements bàsics de la taula periòdica dels quals es fabriquen els materials i a partir d'aquí tota la tecnologia. I resulta que n'hi ha alguns que en queda molt poc. I aquí veieu telèfons mòbils que són elements que existeixen en el telèfon, que si no existeixen aquests elements no podem tenir els telèfons mòbils, almenys com els tenim ara. I, per tant, o ens adaptem a la tecnologia o se'ns acabarà. I si s'acaba, abans que s'acabi, hi haurà, i que ja hi ha, lluites per aconseguir aquests materials. I ja ho estem veient ara, de com països, precisament, que tenen el Congo, que té el coltan pels telèfons mòbils, com s'estan explotant, patint guerres i explotació, després ens queixem que migrin els que no poden viure allà, i a la Xina hi ha les terres rares. Allà les terres rares també és un material molt preciat per tota l'electrònica i tota la tecnologia. Però, clar, existeix en aquesta zona territorial, amb la qual també pot fer que creï problemes, diguem, geopolítics, deguts a que uns tenen i no, i això pot forçar unes relacions que no volem. Si depenem del gas i depenem d'això, doncs potser no podem criticar una altra cosa que no ens agrada. En aquests moments, la gran competició mundial està en el domini de la tecnologia. Ens trobem, per exemple, ara que tenim aquí a Barcelona el Mare Nostrum, aquest gran ordinador que produeix molt coneixement perquè permet tractar totes aquestes dades de les que parlàvem abans, que és el Mare Nostrum, però tenim una mancança important com a Europa, que els xips, els circuits, els processadors que hi ha a dintre no els fabriquem a Europa. Per tant, depenem d'altres zones geoestratègiques, geopolítiques. I això, en principi, no hauria de ser un problema si al món col·laborem. I, per tant, si fos un món col·laboratiu, doncs perfecte, però si no pot generar conflictes a nivell mundial. Doncs aquest domini desequilibrat de tecnologia ha creat també, com tots sabem, desarrelaments, poblacions que han hagut d'emigrar de les seves terres i inclús aquestes diferències dintre d'un mateix territori. Veiem molta gent, sobretot ara, sense sostres, que malviuen per aquests desequilibris que es produeixen. I això ho podem apreciar tant a escala local com a escala de països i fins i tot de continents. Hi ha descaradament els continents pobres i els continents rics. Som dependents de la tecnologia pel nostre benestar i tot depèn d'aquests recursos limitats de la Terra i la capacitat i la voluntat humana de gestionar-los adequadament. Això ens porta a problemes ètics, perquè l'explotació aquesta abusiva i no racional de recursos és, evidentment, un aspecte ètic que marca aquest món malalt, que en diem, un món excessivament decantat per valorar més aquests béns materials que altres formes més socials i més respectuoses amb la natura i més justes que permeten gaudir de la vida. Podem, doncs, veure que des del punt de vista ètic cal considerar els perills que comporta la tecnologia des de diferents perspectives. Els mitjans i els materials per desenvolupar-les, és un mitjà, ja ho hem vist, com aconseguir-los, la forma que aconseguim aquests materials i l'aplicació i aplicacions de la tecnologia. Per què utilitzem la tecnologia?
les condicions de treball per al seu desenvolupament, l'explotació del treball, els riscos que comporta el desenvolupament i l'explotació, tant a nivell humà com a nivell climàtic, si volem, que no garanteixen prou seguretat i, sens dubte, la repartició dels seus beneficis. De fet, sempre es parla que en el món hi ha menjar per tothom, si volem, i la tecnologia pot produir perquè tots visquem bé si la repartició fos equitativa. Per tant, doncs, ja he comentat els materials, els mitjans. Deixeu-me posar un exemple de quina recerca, per exemple, hi ha qui està investigant, plantejant-se una miqueta el que dèiem aquí, de quina recerca fem, quina tecnologia desenvolupem. Hi ha qui està fent un robot que s'imita a ell mateix. Es fa un android. Llavors, aquests recursos tenen sentit? O aquests mateixos recursos, en comptes de fer la cara que sigui igual que jo per poder-me lluir i guanyar el Nobel, potser això per no, però fer-me famós sí, en font de moltes altres aplicacions assistencials que pot tenir la robòtica, per exemple, o els recerques en el desenvolupament, parlàvem dels materials, l'element 123 de la taula periòdica, és un element que s'ha arribat a fabricar, que té un temps d'existència inferior a un mil·lèsima de segon i que ha costat molt aconseguir-ho un temps. Són d'aquestes terres rares que són interessants i s'està investigant per aconseguir-les. Clar, dius, bueno, estem gastant molt això, és recerca, potser ara ja ens aporti coses, però ens hem de qüestionar si realment tots els recursos i els esforços davant de les necessitats del món han d'anar per aquí. Igualment, podríem parlar de molts altres exemples, però no tenim temps. Bé, doncs actualment, i tenim aquesta transparència, que compara una miqueta la intel·ligència artificial amb la intel·ligència humana, perquè la intel·ligència artificial és també una gran esperança i una gran por. Actualment s'està plantejant com un gran temor. I amb aquest esquema veiem lo diferent que és una intel·ligència i una altra. Hem parlat de l'ús de dades, el tractament d'aquestes dades, com s'aprèn a partir d'aquestes dades i realment té un potencial per aprendre a curar, per aprendre com som, per aprendre a fabricar, a operar i a fabricar diferents, el que sigui. A predir el temps i a moltes altres coses. Però, evidentment, el seu ús o mal ús abusiu, que s'està demostrant que també les grans plataformes abusen i fan negoci d'aquestes dades de manera potser èticament no molt correcta, doncs és un aspecte a considerar. I, a part d'això, hi ha el perill que la intel·ligència artificial no funcioni prou bé. He posat aquest esquema dient nosaltres podem fer qualsevol tipus de cosa i l'ordinador i l'intel·ligència aquesta artificial és molt bona. Podem fer un ordinador que ens guanyi els escacs però de calaix. Però potser tenim molta, el que se'n diu intel·ligència local, que sap fer molt bé això, però per aspectes més crítics doncs això ja no funciona tan bé, perquè nosaltres moltes decisions les prenem no només perquè passa això, això i això, sinó a més per una intuïció, per un sentiment, etc. I per tant, tant l'ús de les dades, la manera que adquirim les dades o els propis algoritmes poden ser un perill si la regulació i l'ètica no evolucionen adequadament i si l'utilitzem abans que haguem provat suficientment el seu correcte funcionament. Passo, doncs, a l'últim punt, que és la tecnologia i l'erupció de la Covid. I aquí, amb aquest creixement accelerat que ha portat aquests canvis significatius, parlem això de comunicació, de sociabilització, tots aquests aspectes que ens han portat al món i a la vida d'ara. I precisament la tecnologia ha facilitat d'alguna manera pel fet que ens hem fet una exagerada mobilitat, importat aliments i mercaderies, mengem menjars exòtics de tot arreu, explotacions agrícoles ramaderes, la generació de residus, la tecnologia com a explotació de mà d'obra en països en desenvolupament, moviments de productes, transports d'un lloc a l'altre, tot això, doncs, sens dubte, es parla de vegades de si ha provocat el coronavirus, però en tot cas sí que està clar que ha ajudat a propagar-lo i una cosa
que en una altra època hagués sigut local, ara s'ha fet universal. I com ho hem viscut? I llavors, ara a continuació volia fer una mica de... Això és com hi hem arribat, una mica reflexionant sobre la robòtica. Bueno, aquí no tinc molt de temps de fer, però en general moltes vegades hem pensat que la tecnologia ho podia fer tot i que si fem això ja ho arregla la tecnologia, etc. I de fet tenim alguns exemples. Jo tinc aquí una reflexió que hem fet, que ara no m'hi extenc. Doncs, per exemple, que el país més desenvolupat en el tema de la robòtica, que és el Japó, quan van tenir el gran desastre de Fukushima, tot i que havien previst robots de rescat, robots d'això, doncs no se'n van sortir. No se'n van sortir, tot i que havien tingut abans el terratrèmol de Kobe, havien utilitzat robots de rescat amb el World Trade Center quan va haver-hi l'atemptat. Però, clar, és tecnologia molt complexa, tecnologia molt costosa i estar preparats per una catàstrofe que no sabem quan passarà i on, i etc., amb tota aquella tecnologia, doncs no va funcionar. Van funcionar una mica els drons, uns robots simples que anaven a mirar què passava, però no podien actuar i van haver-hi d'anar moltes persones. Bé, doncs moltes coses així eren previsibles. Amb la Covid ha estat diferent, encara que hipotèticament es parlava de situacions que hi havia hagut pandèmies i que podíem preveure una mica, doncs no estaven preparats. I no estaven preparats no només amb aquests grans robots i aquests grans equips, sinó que no ens havíem preparat ni tenir mascaretes ni com aconseguir-les. I amb aquí doncs us deixem aquesta reflexió, d'aquesta... de com hem reaccionat. De fet, volia parlar, que no tinc temps ja, d'una mica de com la gent percep la tecnologia, però potser parlant de la Covid i com ens ha afectat, jo aquí veig que la tecnologia ha fet que es manipulin coses i potser ha tingut, a part de transportar el virus a través de persones, a través de camions i a través del que sigui d'aliments a tot arreu del món, pot també haver tingut alguna incidència en què aparegués, però en tot cas també ha tingut altres efectes com de mobilització del món i de com la tecnologia pot ajudar a mitigar. I aquí us poso alguns exemples, que són els robots de desinfecció, com a través de la tecnologia digital s'ha pogut ajudar a comunicar als pacients, com hi ha robots i màquines per comunicar-se amb els pacients als hospitals, com s'han fabricat a gran velocitat respiradors gràcies a la impressió 3D, etc. Com s'ha accelerat un procés que ja teníem consciència, tot això que hem dit de la globalització, dels vols, dels CGIUs, ja estàvem dient, ja hi havia un moviment activista queixant-se que no podíem anar d'aquesta manera i que havíem de canviar. Però com a humans som còmodes, sí, però jo aquest viatget el vull fer, però vull estar calentet a casa, etc. No havíem reaccionat amb la suficient energia i això potser esperem que ens acabi de posar les piles perquè això sigui així. Però en tot cas sí que hi ha hagut una reacció i un altre aspecte en funció de la ciència i de la tecnologia en què hi ha hagut o s'ha engegat, i poso l'exemple dels Covid Warriors, que no sé si n'heu sentit a parlar, però ha sigut una xarxa, precisament que ha començat aquí a Barcelona, en què el robot que veiem a l'esquerra de tota la part de dalt, que fabrica equips de PCRs, es va fer amb voluntaris que jo conec aquest, jo conec aquell, davant d'aquesta necessitat. O sigui, va haver-hi una onada social de gent que jo tinc aquesta impressió, aquesta màquina d'impressió, jo tinc això, jo tinc allò, i va haver-hi un moviment magnífic, magnífic. Algunes empreses, per la SEAT, es va posar a reconvertir per necessitat, ja diguem a nivell més professional, però a part també a nivell vocacional, doncs va haver-hi això, i a l'equip de Covid Barrios, que ja existia una mica una xarxa d'amics científics, tècnics, tecnològics que anaven fent feinetes, doncs es van organitzar i d'una manera increïble, en molt poc temps van fabricar aquestes
màquines que permeten això, un test més ràpid, que ha sigut un aspecte molt important per ajudar a frenar aquest creixement. Jo diria que també, en l'aspecte més científic de les vacunes, hi ha hagut una col·laboració mundial d'explicar-se coses a part dels interessos de les farmacèutiques i tot el que vulguem, que jo crec que no ha existit abans anteriorment. I per tant, potser he plantejat una mica l'aspecte també que fins i tot la Comunitat Europea, els projectes que et dona per ajudar, per fer recerca, et diu que el que fas amb diners públics ho publiquis perquè no sigui per tu, que sigui per tothom, per compartir-ho i perquè tot el món se'n benefici. Doncs en aquest sentit hi ha hagut aquesta moguda. No sé com evolucionarà perquè després, si ens anem trobant bé i tots si podem fer vida normal, si tornarem a estar igual. Però ha obert els ulls que aquesta possibilitat i que si arribem a aconseguir que ens ho creguem i que tothom s'ho cregui, que si això millora i jo ajudo aquest, a la llarga m'ajudarà a mi, doncs que és un bé per tots. Per tant, aquesta és una lliçó, jo diria que hem pogut aprendre de tot aquest procés. Bé, doncs, comentar això, la tecnologia ha pogut ajudat a pal·liar aquests aspectes de la pandèmia, adaptar-nos a una velocitat molt més elevada, sobretot, per exemple, aquí tenim també la mostra del teletreball, que també amb un esforç ingent d'empreses, la universitat, per exemple, posant-se perquè tots tinguéssim per poder fer les classes online i el curs ha seguit com hem pogut, però seguit, i jo diria que exitosament, no com a d'altres, després tristos i els alumnes no es veuen entre ells i tu en comptes de veure els alumnes parles davant d'una pantalla que no saps si el darrere està dormint o està escoltant-te, però hem aconseguit fer això, hem aconseguit fer exàmens, hem fet amb força credibilitat que han anat bé, evidentment incidents a tot arreu sempre, però i això s'ha accelerat. S'estaven parlant abans del teletreball, no ens moguem tant, i ara hem vist que això era possible i factible. I per tant, la tecnologia té un paper molt bé també en canviar-se, si la sabem adaptar-nos. Però, en resum, es pot dir que la tecnologia no és neutra. Un mateix desenvolupament pot ser molt beneficiós per a la nostra forma de vida actual, però pot produir altres efectes, de vegades imprevisibles a priori, altres promogudes per interessos particulars enfront del ben comú. Per exemple, la construcció d'un pantà permet assegurar la disponibilitat d'aigua aquí, però potser afecta l'equilibri ecològic en un altre lloc, aigües avall. O mentre la producció massiva de carn assegura aquesta alimentació a gran escala, també produeix uns efectes mediambientals que se'n deriven, que també fan una explotació molt bèstia de la terra, que ja veiem que l'està afectant. Per tant, un cop es coneixen aquests efectes, cal cercar el compromís cost-benefici de cada infraestructura, de cada tecnologia que es desenvolupa i el mitjà per produir-la. Però a part d'aquestes conseqüències col·laterals esmentades, altres són degudes o bé a la intencionalitat del seu ús, a la incertesa de la bondat de la tecnologia. Un cas que ja hem mencionat és el del Big Data, pel que fa a l'adquisició de les dades, el tractament i com funcionen aquests algoritmes i què resultarà d'aquí. S'ha demostrat que molts algoritmes d'intel·ligència artificial donen resultats masclistes o racistes, etc. Per tant, s'ha de vigilar molt que això funcioni i funcioni bé, perquè el potencial i el bé que pot fer a la humanitat és immens. Per tant, la tecnologia és necessària pel progrés i el benestar de la humanitat, però a la vegada una amenaça si no es regula de forma adient. Esperem que s'avanci més en aquests aspectes positius de la tecnologia pel bé de tota la humanitat, que es pot aconseguir, i esperem que la pandèmia aquesta ens hagi resituat una miqueta en el lloc que toca.